la nit i des dels estudis de City TV a Barcelona comença una nova edició de La Burra. Molt bona nit a tothom, com anem? Jo sé que molt bé, perquè avui comença La Burra. Són les 11 i comença el divendres, l'única discoteca que entra a casa teva, i avui comença molt fort. Avui tenim un programa espectacular, perquè escolteu això. Ibiza ve a La Burra. Què vol dir? Que presentem el nou doble CD del Divino d'Ibiza 2001 aquí a La Burra. Però no només això, avui també tenim... És que tenim un programa. El grup Matiner també vindran a presentar-nos el seu nou recopilatori d'estiu, Matiner Compilation. I sabeu qui ve? Els DJs Germans Soler, José Luis i Chus. Però és que espereu, perquè aquesta presentació del Matiner Compilation no s'acaba aquí. Després se'n van al circus amb la presència de Sílida. Però és que Sílida, si va al circus, què passa? Que ve aquí La Burra! Sílida, també tenim una superactuació de Sílida aquí a La Burra. I per acabar el programa, que l'acabem igual de bé, DJ des de Miami, Coni Cocerole, aquí a La Burra. I vull dir una coseta molt, molt important. Aviam. Em guardo això, que si no... Veieu aquests CDs? Bueno, doncs hi ha diversos. És el del Divino, el nou, i el Matiner Group Compilation. Doncs si truqueu al 93 270 45 08, entreu dintre del sorteig d'aquests dos CDs i al final del programa un d'aquests pot ser teu. Comenceu a trucar. I ara sí, comencem la música, la festa, aquí a La Burra, amb el nostre company, DJ resident de La Burra, Sergi Domena. Bona nit a tots i a totes, La Burra des de City TV, festival cap de setmana. Yay! Del CD El Divino d'Ibiza. A part, és un dels millors, diguem-ne, productors del Tecnodance aquí del país. També, és que tens un currículum que, bueno, també és un dels creadors del segell Emotion Recording, m'equivoco, no? Junto a Berni Villanueva, buenas noches. Ajá, buenas noches, ¿qué tal? Pues muy contento de estar en este programa, esta vez como, no como productor, sino como DJ. Okay. Bueno, vienes también a explicarnos un poquito a ver qué hay en este CD, porque bueno, Emotion Recordings, aparte de haber producido el CD de Divino, también ha producido Matiner Group Compilation. Pero bueno, a mí me gustaría saber un poquito qué es lo que podemos encontrar en el CD del Divino de Ibiza. Sobre todo calidad, es lo que venimos acostumbrando al público que compra las colecciones de Emotion. Un recopilatorio pues compacto, tanto en diseño como en repertorio. Siempre ofrecemos un poco lo mejor de ese momento en cuanto a música, en cuanto a tendencias, y es el caso del Divino de Ibiza.
Bueno, y yo sé que mañana hay una fiesta montada impresionante en el puerto de Ibiza, en el Tribino. Explícame, porque ya que no voy a estar, por lo menos. Bueno, pues continuando con la línea ascendente de los de lo que es uno de los mejores clubs del planeta, el Divino de Ibiza se viste de gala para ofrecer a todo su público la presentación oficial del recopilatorio. Para eso pues vendrán muchísimos artistas, medios de comunicación nacionales, internacionales. Estaremos pinchando pues el señor Wally López, un grandísimo DJ y un grandísimo productor. Iñaki García, que es el DJ residente del Divino de Ibiza, y yo mismo, que bueno, somos los DJs que hemos mezclado el disco. Bueno, que aquest senyor DJ, que és un artista, ens farà una petita demostració del seu saber fer, Després, però ara, anem a recordar com són les platges d'Ibiza amb aquest tema de David Morales, Need You. Senyores, senyors, és un luxe. Aquesta nit, ja ho sabeu, directament des del Divino, presentació. Aquesta nit, un recopilatori de luxe. Sergi, Sergio, Serrano, Tocayo, un fort aplaudiment per ell, senyores i senyors. Here we go. Friday night, we got the feel and the feel is right. We're here to tell you that it's Friday night. We got the feel and the feel is right. We're here to tell you that it's We're here to tell you that it's Friday night. It's a Friday night. Yeah, I'm dancing to the music.
ray of lights sowing through the atmosphere. Bass sounds like the rhythm of my heartline. In a trance, all our spirits are on a high. Everybody feeling right tonight. Everybody dancing to the music. Everybody come on and do it. Everybody, don't you know it's Friday night? We got the feel and the feel is right. And you can tell that we are here tonight. It's a Friday night, Friday night. Go. We'll be right back.
els tambors, els moviments una mica... Divino, el Sergio Serrano és divino com ell mateix. Però anem a fer una pausa, però tornem ara mateix, perquè encara queda Coni Cacerola, Sílida, Matiner Grup, o sigui, encara queda una festa impressionant aquí a la Burra. Tornem ara mateix. Barcelona, la Burra, com aquell que diu, acaba de començar. Continuem, som-hi. Clar que acaba de començar, encara continua la festa aquí a la Burra. I si voleu venir a ballar, com ho podeu fer? Molt fàcilment, ho dic cada dia, estic cansada de repetir-ho, heu de venir a buscar aquí les entrades, els estudis de City TV, Avinguda Diagonal, número 477, just al costat de la plaça Francesc Macià. Senzillíssim, agafeu les entrades, veniu i podeu concursar i ser dancers de la setmana i pujar a aquest pòdium meravellós ballant com ho fa aquesta noia de Nieves, que és, mireu com va vestida, com balla, quin ritme té. Doncs podeu també ser dancers de la setmana si veniu a la Burra, però heu de venir, vale? D'acord? Bueno, vaig a veure, aviam aquesta gent, me'n vaig cap allà. Hola, què tal? Bé. Bé? Et puc fer una pregunteta? Tu saps... Et faries un canvi de look? Què? Un canvi de look en 3 minutets? Saps si es pot fer això? Podés pot. Podés pot? Ah, doncs jo no coneixia ningú que ho fes. Doncs saps, l'Alberto Cerdán farà un canvi de look en 3 minutets, només en 3 minutets. Vindrà aquí un estilista reconegudíssim i que ha vingut diversos cops. Un dia estarà per aquí, però ara jo continuaria ballant, què et sembla? Continua ballant. Bé. Bé, no, més que quedar així parat. Tu segueix el teu rotllo. Perquè ara ve des de Matiner Grup presentant el seu nou recopilatori d'estiu, Matiner Compilations, els DJs All Star de Matiner. Sí, senyor! Per aquí. Amics i amigues, un fort aplaudiment perquè aquesta nit dos discjockeys de luxe, per una banda, José Luis, per una altra, Just Soler discjockeys de Matiner Grup. I aquesta nit, precisament, ens presenten la nova entrega arribada en format recopilatori de Matiner. Matiner Compilation, volum número 4. Enhorabona per començar tots dos, eh? Ells han estat els encarregats de recopilar tots els èxits que estan inclosos en quants CDs? Pues en dos CDs. Uno mezclado por mí y otro mezclado por el fenómeno Chus Soler. El fenomen Chus Soler, que el tinc ara mateix a la meva esquerra. I qui ha estat l'encarregat de barrejar? Quin dels dos? El segon CD. I en què es diferencien, si és que es diferencien alguna cosa? Hombre, este último recopilatorio de Matiner Grup no se diferencia mucho una sesión de la otra, ¿no? Pero bueno, hemos intentado hacer una primera un poco más suave y la segunda un poco más subida de beats. És l'essència bàsica del grup Matiner plasmada en un recopilatori. Ho heu aconseguit una vegada més, Chus? Yo creo que sí, ya se verá con el tiempo, pero creo que sí. Molt bé, doncs en sessió, que són dos, aniran repartidets. El primer en punxar perquè s'han posat d'acord, perquè hi ha bon rotllo, evidentment, serà el José Luis, un dels jockeys amb més tradició de Catalunya, demostrant una vegada més, per cert, en base a Ibiza, no? Me voy. El próximo jueves ya empezamos con las fiestas de Matiner en Ibiza y durante 3 meses, cada jueves en Space en Ibiza. Es que lo tenía que decir. Sorry, sorry. Sobretot al company de so que li he deixat sense música. En sessió, José Luis des de Matiner Grup.
Si entreu dins de la final, podeu venir a punxar aquí a la borra. Simplement heu d'enviar a una adreça de sortida per aquí baix. En algun momentet, envieu la vostra maqueta fins al 15 de juliol, recordo. I si a més l'adjunteu un comprovant de compra d'entre el 15 de juny i 15 de juliol, que l'hagueu comprat alguna cosa de Pioneer, tindreu un regal per gentilesa de Pioneer, segur, si envieu aquesta maqueta. Fantàstic? Sí o no? Clar que sí. A més, punxar aquí a la borra, on estem punxant els millors DJs. Aquí estareu, senyors. Bueno, sempre que toca mirar una miqueta, mirar quines són les cançons, quins són els temes que més èxit tenen. I com no, ho farem amb la nostra llista d'èxits. Como es, me gusta mucho. Deixem-nos de rotllos i bueno, anem a publicitat ara, però encara queda parlar amb un dels creadors del Matiner Group. També parlarem, bueno, parlarem, veurem l'actuació de Cívida, perquè no cal ni parlar ni res amb aquesta dona davant. I moltes més coses, però anem a publicitat. Torneu ara mateix. De copes amb el José Luis del Matiner Group Festival. Hola a tothom, estic molt ben acompanyada de dos nois, ja podeu veure, Manolo Soria i Alberta Morán. Ells són els, bueno, els que dirigeixen el grup Matiner, Matiner Group, exacte, oi que sí? I tu
si no m'equivoco, ets un dels creadors del grup d'animació Early Bird, no? Sí, correcte, és això. Correcte, és això? Sí, és això. Vaya curriculazo, no? Perquè és que el grup Matiner, si no ho sabeu, gent que esteu a casa, és un dels grups, podem dir, més novedosos, més innovadors que n'hi ha ara mateix a l'escena nocturna del moment. O sigui, munten unes festes i hi ha uns llocs, però jo no sé quines són les vostres sales exactament. Quines són? No me has entendido. ¿Cuáles son las salas donde podemos encontrar las fiestas de matiné? Pues en este momento son 5, es en el Circus, es en Salvation, es en el Souvenir, es en la Madame y en el Cathedral Sundays Illusion. Salvation, Circus, Souvenir, la Madame y el Cathedral Sundays Illusion. ¿Y qué os ha hecho entrar en el mercado de los recopilatorios? Porque este es el cuarto recopilatorio que hacéis, el de Matiné Compilation. ¿Cómo es que habéis decidido hacer esto? A ver, explicarme. Porque la base de Matiné es la música, ¿no? Nosotros nos metimos en el momento justo en el tema del house y ahí estamos. Empecemos a hacer recopilatorios. Este último tercero vendimos 50.000 copias y no podía ser menos. Tenemos que ir para el cuarto y a ver si vendemos 100.000 ya. Bueno, ya va bien el primero, pues ya todos. El cuarto, no veas. No, es muy bueno. Yo he escuchado aquí un trocito y está muy bien. A ver, sorpresitas. Sorpresitas para este verano. Uf, pues hay sorpresas porque este año, por tercer año consecutivo, desembarcamos en Ibiza y montamos los jueves por la mañana fiestas en el Space, Matiné Group en Space. Y es casi el único promotor español que hay en Ibiza, porque en Ibiza todos son ingleses o italianos, y es el único promotor Matiné Group que está en Ibiza. Y luego tenemos una barra en el Privilege todos los días, la barra del Coco Loco. O sea que es un verano bastante bueno. Pues me pasaré, porque yo en agosto me voy para Ibiza unos días y todavía no he estado y me han dicho que, bueno... Estás invitado con Matiné, por supuesto. Pues ya está, oye. Bueno, el artista que viene ahora es un artista que estará esta noche en la sala Circus, en una de las fiestas de Matiné. És una veu, com podríem dir, única, emotiva, i per això ella s'ha fet la diva del dance. Què més coses dir d'aquesta... Aviam, ha estat número 1 de les llistes d'èxits de totes amb el tema The Underground. Tengo que decir más, no, ¿verdad? Sílida, amb tots vosaltres! Let me take you on a trip, just a simple journey, a journey full of sound and peace, one that will lead you down, way down to the underground. I said the underground, where your body begins to tremble and your hands become just a little nimble. The underground. Oh yeah. Where the party children are waiting and there's just no contemplating. It's at the underground. Oh yeah. Where the diva starts screaming, and oh how the boys are beaming at the underground. Ha! Oh, come on, come on, where your feet can't sink to flight, and the DJ makes it right. It's at the underground. Oh, come on. If you can hang till daybreak, you know you're coming home just a little late. It's at the underground. Hey, oh, come on, come on. Just work, I said to work at the underground. Now let me see your work. Oh, come on, come on. Do it like you've never done before. If you can hang till daybreak, you know you're coming home just a little late. It's at the underground. Ah, just work. Come on. Just work. Ah, come on. Just do it. Where the diva starts screaming, and oh, how the boys are beaming at
Recordo materials són impressionants, eh? Aviam, recordo els CDs. Els que esteu a casa, els veieu, fantàstic. Matiné Compilation, Divino Divisa. Heu de trucar al 270, bueno, 93, lògicament, 270-4508, i entrareu dins el sorteig d'aquests dos CDs. Bueno, n'hi ha més, o sigui que ja podeu començar a trucar ja mateix que s'està acabant el programa. I encara no sabem qui és el Denser, ho estem dubtant molt. Anem a publicitat i després de la publicitat, la recta final del programa. Exacte, continuem la festa aquí, queda molt poquet, però encara no sabem qui és el Denser. I jo m'ho estic rumiant encara molt, així que encara no ho sabem. Però jo només ho escolleixo, no us penseu que ara jo soc la que escolleixo. No, ho escollim entre un equip, tota la gent, aviam qui és el més original, el que millor balla, el que millor som aquí a la borra. Però com que encara no ho sabem, anem a veure la llista de la borra, els 5 temes més sonats a tot arreu. We'll be right back.
Fat Boy Slim ha baixat a tercera posició, la Madonna amb What It Feels For, Like For A Girl, ja em faig un cacau ja en anglès, aquestes coses. Sabeu que la llista de la burra són 5 temes, els 5 temes més sonats, els que més us agraden, i que ja sabeu que podeu opinar vosaltres sobre aquests temes. El que es tracta és de que sigui la llista vostra, la llista de la burra, o sigui que heu d'enviar un email a laburra@gdapro.com i llavors dieu quins són els temes que més us agraden i els que us agradaria que estiguessin a la llista de la burra. D'acord? Perfecte? Molt bé. Doncs jo, Sergi, estic molt a prop teu i encara no t'he anat a veure, va. Aquest divendres per la nit amb nosaltres aquí a la burra, perquè abans han vingut a recollir les invitacions, oi? Exacte, i com ho han de fer? Venir a buscar-les aquí a l'Avinguda Diagonal, número 477, al costat de la plaça Francesc Macias, que és molt senzill. És molt fàcil, eh? Podeu venir durant tota la setmana, i pràcticament a qualsevol hora. I el programa d'avui ha estat, com ha estat? Sí, líder, o sigui... Fantàstic. Saps què? És que m'agrada treballar en aquest programa perquè estic treballant contínuament amb amics, tu. Clar, és veritat, és molt fort, perquè quan ja coneixes la nit una miqueta, et trobes a tothom, saps? Tothom que ve aquí al programa, dir jockeys, a tot arreu, i els coneixem, no? Ens veiem totes les nits por ahí, no? No, i ja et diré més, no només venen aquí i ja els coneixem, sinó que tota la gent que mica en mica es va replegant aquí, també ja els considerem amics nostres. Ja, també, o sigui, ja cada divendres tenim a la mateixa gent aquí, o sigui que vosaltres us heu de fer el VIP de la burra i venir. Em sentiu? Bueno, encara no sabem què és el Lester. Jo diria que podries posar una miqueta més de música, no? Sí, home, sí, podríem posar molta música, tot i que la Tenser, en aquest cas, la setmana passada, és a dir, la que avui està capitanejant el pòdium, jo no la trauria, eh? Jo no la trauria, la veritat. És tonto, oi? Que sí, aquest nen, no. El tio... Jo vull un Tenser. Aviam si toca un Tenser. Bueno, va. Ara em toca un noi, a mi. Fem un dia un noi, un dia una noia... No, i així. Ahà. Doncs vinga, ballem alguna cosa interessant. Ballem un videoclip i així decidim qui és el dancer. Vinga. Som-hi. Because you're trusting and you're believing. 1, 2, 3, 4.
Senyors, el festival està a camina. Bona nit, us parla Sergi Domena i ara hi ha aquí, sisplau. Put your hands in the air, put your feet back on the ground. Està ple de gom a gom i fa una calda impressionant. Thank you.
dos hay més, no? Aviam, ja l'he vist, ja l'he vist. Vinga, va, anem, no? Directament, ja. Sin rodeos. Una. Por aquí no. Dancer de la semana. Aquí. ¿Cómo te dius? Alex. Alex, Alex, ¿cómo te sientes? Molt bé, molt bé. Estic impressionat, no ho creia. Sí? Pues anem cap al pòdium. Va, vinga. Fantàstic, la Neves, què tal, Neves? Ah, que bien, aquí arriba se está, genial. Sí, aquí arriba. Venga, deja el podio a él, que le toca. Els premis li donarem després a aquest noi fantàstic de DJ. CD divino, no, es que es el CD del divino, ¿eh? El divino, ¿eh? Es que es divino, ¿eh? Fantástico, fantástico. Bueno, no, sembla tonteries que avui tenim el dia tonto. Més CDs de DJ, revistes, samarretes, bueno, de tot. Hi ha premis de tot pels dancers. M'has posat bueno, una paradeta aquí en un moment. La paradeta muntada, aquí. Venem, CDs... Bueno, i hem de dir també els guanyadors dels CDs que han trucat a casa. I els guanyadors són... Va. Noemí Ollero Sala. Una un per tu. Raquel Fernández Vinagre. Un altre per tu. I Raúl López. Aquest també. Doncs moltes felicitats als que esteu a casa i heu guanyat aquest CD. Només trucant. I ara sí, ens hem de dir adéu. Hem de marxar? Hem de marxar. La setmana que ve més i millor. Més i millor i artistes com els que hem tingut avui. Fantàstic. Us esperem a la burra a les 11 del divendres. I fins a 2:15 de la matinada. Exacte, la festa comença aquí. Bona nit a tots. Bona nit i gràcies.